Esplais Catalans som una associació d'esplais laica i progressista que treballem per la transformació social des del voluntariat, en base als drets dels infants i mitjançant l'educació popular. Per tant, Esplais Catalans som l'associació de tots els esplais de Catalunya? No, només d'aquells que comparteixen els nostres valors i, per tant, aquells en què les monitores i monitors són voluntaris i els esplais són laics. I d'on venim? Vam néixer l'any 1982 i som el resultat de la voluntat dels esplais i de les persones que en formem part, de comptar amb espais d'intercanvi, d'aprenentatge i d'acció conjunta. I què fem? Esplais Catalans facilitem la formació de monitores i monitors. Organitzem trobades, impulsem campanyes i promovem la creació de comissions de treball sobre aspectes rellevants per als esplais. Com ho fem? Fem promoció de la igualtat, la llibertat, la participació associativa, l'educació ambiental i els drets dels infants. I totes les nostres propostes les desenvolupem en base als valors de l'associacionisme, els feminismes, l'internacionalisme, la laïcitat i el voluntariat. I és per això que jo soc d'Esplac.